Doncs benvingudes i benvinguts a l'Habitació, el podcast de la plataforma d'orientació preuniversitària preparats.cat, on us parlem de moltes coses que esperem que us interessin molt, com què estudiar, de què treballaré, salut mental, coses de la vida en general que segur que us interessen, o això esperem, i que segur que us poden donar moltes idees i us poden servir molt. I avui parlarem de tot el que ningú us explica d'estudiar la carrera de Psicologia. I per això entrevistarem a la Marta Guimarà, graduada en Psicologia, doctorant ara mateix, i, a més, coordinadora del programa de suport a l'estudiant de la UBIC, un projecte que ofereix un servei d'acompanyament a estudiants amb trastorns de l'aprenentatge, temes de salut mental, el que faci falta. I, entre altres temes, que avui ens explicaràs. Benvinguda a l'habitació, Marta. Merci, benvinguda. Gràcies. Doncs som-hi, Marta, primera pregunta. Per què vas decidir estudiar Psicologia? Era vocació de sempre o com va anar això? Doncs mira, jo vaig començar a estudiar Psicologia una mica de rebot, en realitat, perquè jo tota la vida he volgut ser mestra d'educació primària. Llavors, quan vaig acabar l'ESO, vaig decidir que no, que primària estava bé, però que em va començar com a agradar el tema del comportament humà i bueno, vaig començar a informar-me sobre la psicologia. Llavors també es va donar que en aquell moment el meu millor amic d'aquell moment estava passant com per problemes i bueno, vaig com assumir una mica el rol de jo t'ajudaré, no? Vale. Que això a vegades passa, no? T'ajuda, sí. I res, una mica amb el paper aquest, també ell em va anar reforçant molt de, ostres, se't dona bé, tal, doncs mira, vaig decidir estudiar Psicologia. Llavors aquest va ser el motiu. Per casualitat, una mica. Exacte, sí. Molt bé. Jo tinc molta curiositat per saber com... És a dir, què t'imaginaves tu que era aquesta carrera de Psicologia abans de començar i si les expectatives que tenies han coincidit amb el que realment va ser amb la realitat? Això m'interessa molt. Vale. Gens. O sigui, gens semblant al que m'imaginava, perquè, clar, jo és això, que venia d'ajudar molt a un amic, però clar, al final el que fas és escoltar, és donar-li el teu consell i poca cosa més, vull dir, no fas res més sent amic. Llavors, clar, jo anava amb la idea de que, vale, pues ara escoltaré molt bé, no? M'ensenyaran a donar bons consells, m'ensenyaran a donar bones eines i tot, i clar, quan arribes a la carrera veus que no és això, o sigui, evidentment hi ha una part d'escolta activa, d'empatia, obvi, les bàsiques, però que hi ha una part d'estructura molt heavy. Vull dir, tu quan et prepares una sessió no pots anar amb la idea de escoltaré i ja està. I no és a dir, la consigna és que nosaltres no donem consells, al final ha d'arribar la pròpia persona en això. Llavors això va ser una de les coses que em va xocar molt i sobretot això, quan estàs fent la carrera penses, ostres, tanta teoria per a què? Realment li trobes el sentit. Sí. Perquè llavors utilitzes molt a les sessions, quan nosaltres fem una tècnica molt important en sessions de psicologia és la psicoeducació, que serveix una mica per explicar i que la persona es pugui entendre una mica què li està passant. Vale. Llavors totes aquestes teories i tota la part com més biològica i tot serveix molt... Ho acabes aplicant. Exacte. Serveix molt per a fer aquesta part psicoeducativa. Super. Perquè ara que ja estàs treballant com a psicòloga, com definiries aquesta professió, ara que ja estàs dins en aquest món? I quines són les feines principals que pot fer un graduat en psicologia? És que n'hi ha moltes, en realitat. O sigui, jo crec que quan entres a la carrera, la majoritària és la clínica, no? És com, jo me'n recordo quan vaig començar que tothom volia fer clínica, era com treballar en un hospital, no sé si la influència de les sèries hi té alguna cosa a veure. Podria ser. Però sí que, clar, al final tu pots estar en un institut, pots estar de psicòleg forense, pots estar a servei d'atenció a la dona, pots estar en serveis socials de persones que tenen una situació de vulnerabilitat, pots estar això en una universitat, pots estar en un hospital, en clínica privada, hi ha 1000 temes. Ara s'està també portant molt el tema de la psicologia amb el màrqueting, amb el tema de com... Anàlisi de mercats. Exacte. Llavors, jo crec que és guai. També la psicologia de l'esport, vull dir, hi ha tope d'àmbits que sí que és veritat que entres com amb una idea i llavors dius, potser no he explorat tot el que hi ha. Clar, per mi la psicologia ara mateix, per mi és, per on estic ara mateix, és investigació i és acompanyament emocional. Per mi la part d'investigació és superinteressant perquè al final també es descobreixen moltes coses sobre el comportament humà que fins ara han estat estudiades d'una manera com molt limitada, en quant a, doncs, parlem d'una corrent de psicologia i ens limitem aquí. No, és com, vale, cada persona pot tenir una corrent que l'ajudi més. I jo per mi la part com d'investigació també és superimportant. Que guai, molt bé.
Molt bé. Super. I, clar, ara parlaves una mica com de la gran varietat d'àmbits on pots acabar, no? I que no... Però crec que potser parlaves sobretot de soc psicòleg en aquest àmbit o en aquest altre, no? Però m'agradaria parlar de dos temes. Primer, que segurament, pel que ens puguis tu explicar, hi ha altres feines on tu ets expert en psicologia o expert en comportament humà on també pots acabar, imagino, però que no vol dir que siguis psicòleg de per si. I llavors també un dubte molt comú que és, abans que deies la psicologia clínica, vull ser psicòloga clínica. S'ha de fer un màster, no s'ha de fer un màster? Què ens pots dir d'això? Aquí no hi ha gaire volta de full, vull dir, si vols ser psicòleg clínic, tens la part privada i la part pública. Si vols fer si vols estar a la part pública, teòricament has de fer el PIR, que és com la residència, que has de passar uns exàmens i llavors has d'estar uns anys de resident a l'hospital, i si vols estar atenent a la pública, a la privada, però sent psicòleg clínic, has de fer el general sanitari, el màster general sanitari. Llavors aquí sí que no hi ha massa escapatòria perquè és com el que toca, exacte. Molt bé. Hi ha alguna feina que mai t'haguessis imaginat i que pots fer com a psicòloga? A mi m'ha xocat molt la psicologia de l'esport, perquè a mi Què m'agrada... és exactament això? Clar, realment la idea de la psicologia de l'esport és com tenir en compte el rendiment de la persona, o sigui, com la persona pot rendir dins de l'esport que està fent, tenint en compte com que tindrà les seves coses personals i tenint... Vull dir que em va semblar supercuriós aquesta branca, perquè realment... Ostres, un esportista que està patint molta pressió per cada aconseguir uns objectius i tot, també necessita un acompanyament concret. Clar. O sigui, diries que en grans equips esportius sempre hi ha la figura d'un psicòleg o s'està començant a introduir? Als grans equips ja hi és, sí, no? I s'està començant a introduir en altres. Sí. No coneixia. Clar. I suposo que amb esports molt de risc o així, deu ser una figura molt bèstia, no? No sé, en Kilian Jornet, imagino que deu tenir algú, per dir un exemple, com molt a prop, perquè les bestieses que fa, que són impressionants, jo crec que ha de tenir algú allà com ajudant, no? Sí, per gestionar la pressió, per frustracions, qualsevol emoció que pugui aparèixer. Pèrdues de campionats, no? Totalment. Com tot això, suposo. Molt bé. I per entrar una mica amb el tema de les assignatures o què acabes aprenent, suposo que més o menys tothom que ens pot estar escoltant pensa, psicologia vol dir alguna més aviat científic, normalment molta gent entra pel batxillerat científic, no? Una mica aquest rotllo. Però tu t'esperaves que hi hagués a la quantitat de contingut científic que hi ha, com per exemple parlar dins de la carrera de neurociència o d'estadística? T'imaginaves baixar-ho a aquest punt? No, que va. No. De fet, jo vinc del batxillerat social, o sigui, amb això t'ho dic tot. Clar. Que va. O sigui, realment, jo em vaig posar a fer el batxillerat social quan vaig acabar l'ESO, perquè és això, no sabia molt bé cap on anar encara i tot plegat, i pensava que anant amb el batxillerat social ja aniria bé. I llavors a segon de batxillerat, abans de començar, em van dir, ostres, les assignatures que ponderen per la selectivitat són les del científic. I jo, ostres, doncs tenim un problema. No, llavors, vaig fer algo que ara realment no faria, que és fer les assignatures que ponderaven del científic, però clar, òbviament... no va anar bé, o sigui, no podia anar bé de cap manera, no vaig aconseguir aprovar cap de les dues, no. Però llavors igualment entro a psicologia, llavors què passa? Que jo entro amb la por de dir que em trobaré, he vist que hi ha psicobiologia, he vist que hi ha psicofisiologia, he vist que hi ha estadística, i realment no, o sigui, al final, clar, són coses tan concretes que inclús havent fet química, havent fet biologia, o sigui, mai ningú parla del cervell de manera tan concreta. Vull dir, fins i tot a primer curs recordo que això va ser molt xulo perquè vam anar al laboratori i fas un experiment amb un cervell, t'ensenyen com les parts... Clar, això encara que hagis fet biologia, que jo vaig estar fent repàs i tot, a mi ningú m'ho havia explicat. No, està clar. Per tant, no sé, jo vaig tenir la sensació de que no... O sigui, no vaig tenir dificultats, sí que són assignatures d'estudiar, però totalment jo les he fet, vull dir, no... Hi havia moltíssima gent que també venia del social i cap problema. I de fet, amb l'estadística, bastant millor venir del social. Clar, mates. Mates, però mates exacte, aplicades a... O sigui que, en aquest sentit, jo ho vaig viure així i no he tingut cap dificultat. Super. Hi ha alguna classe que alguna assignatura, alguna experiència de la universitat que recordis que t'impactés profundament o... Pues sí, mira, hi havia una optativa a no recordo si era tercer o a quart, però que és la de sexualitat humana, i va ser una de les primeres assignatures que ens van donar
com coses a aplicar a les sessions. Vale. I recordo que vam sortir tots, de dir, hosti, Que que guai de poder fer una sessió i de poder-nos com sentir preparats, perquè sí que és veritat que és una mica el que deia, no? Que prens moltes teories i que llavors està molt bé. Realment això jo me n'he adonat com ara, no? Clar. I et surts com una mica amb la d'això de dir, ostres, i quan estigui a la sessió, fins que no estàs a la pràctica no et sents segur de dir què utilitzaré i tal, no? I llavors recordo aquesta classe com que ens van donar com petites eines de dir, podeu fer això, podeu fer allò. I vam sortir tots, al·lucinant. Que fort. Va ser molt guai. I què feies en aquesta assignatura? Què tractàveu? Clar, era de sexologia, llavors per problemes d'erecció, problemes d'excitació... Clar, sí. Hòstia, que fort. I llavors, clar, al final et ve una parella o una persona individual que té aquests tipus de dificultats i al final has d'acabar trobant una mica com poder-la ajudar. Molt bé. Molt bé. I ara que ens estaves posant en aquest context de fer una sessió, o sigui, de fer teràpia amb algú o amb una parella o amb qui sigui, al moment de les pràctiques, he estat fent ja uns quants cursos de psicologia i arribo el primer cop que faig pràctiques, com ens podem imaginar? Amb qui les feu? Com són? Quan arriben? Ostres, el període de pràctiques és molt guai, perquè, clar, aquí a la uni, a Vic, fas dos períodes, una tercer i una quart, en el qual tercer són menys hores i a quart són una mica més, per tant, hi ha una de les coses que tothom té una mica en compte és com guardar les de quart per algo que potser t'agradi més, i jo a tercer les vaig fer en un centre d'addiccions que em va encantar i a quart les vaig fer en un institut i ostres, és que és una superoportunitat, vull dir, per estar en un context, clar, ja ves que mai podries estar en un lloc, no sé, amb addiccions, per exemple, mai m'hagués pogut imaginar poder estar en un sector així i òbviament després també és la predisposició que tu hi posis, si t'animes a participar, si no, si... una mica, però jo ho vaig veure, a mi em va agradar molt el període de pràctiques. Però representa que treballes com al costat d'un psicòleg que ja treballa en aquest centre o en allò on vas a fer pràctiques i tu observes o... Sí que les de tercer són més d'observació, tot i que al final jo podia interactuar amb els usuaris, vull dir, sí que és veritat que em deixaven entrar a les teràpies de grup i a les sessions individuals, però llavors al final tu voltaves perquè era una casa on els usuaris hi vivien i llavors feien com diferents teràpies durant el dia i tal. Vale. I això, i clar, durant el dia doncs, a la casa hi havia gent, feien activitats d'oci, tot plegat, i clar, jo era partícip total. Clar. I després sí que les teràpies de grup, per exemple, doncs estava allà escoltant perquè tampoc no portava jo com el ritme. Vale. I a l'institut va ser jo, totes les hores de les pràctiques anant amb la psicòloga allà, a tot arreu on anava, doncs jo allà al costat, sí. Molt bé. I durant la carrera... a part de donar-vos eines perquè els vostres usuaris puguin gestionar les seves emocions, a vosaltres també us ensenyen com gestionar les pròpies emocions? O... A veure, és una pregunta difícil en realitat. O sigui, clar, jo crec que aprens com a veure les coses amb una perspectiva diferent. El que passa és que al final els psicòlegs també anem al psicòleg, vull dir, això és claríssim, perquè moltes vegades és consejos vendo que para mí no tengo, no? És com, sé molt bé com abordaria aquesta situació o com orientar-te perquè l'abordis, però llavors és molt diferent quan te la trobes tu, no? Vull dir que també necessitem aquest punt de que algú ens ajudi a prendre la perspectiva. Sí, no? Per tant, com a tal, no, però sí que al final tu et pots emportar coses de dir, vale, doncs m'estic sentint superidentificada amb això que estàs explicant ara mateix i per tant miraré d'aplicar aquesta tècnica, potser de meditació, a veure com em va. Tu ho has fet? Sí. Sí? Sí, tant. Caca. Sí. Super. I com veus el... imagino que en general és superpositiu el molt que parlem de salut mental ara comparat amb anys enrere, però com veus el boom de contingut a les xarxes socials que veiem? Jo cada dia que obro Insta, TikTok, em trobo vídeos d'algú parlant de salut mental, de depressió, d'ansietat, etc. Però tu com veus la gran quantitat de contingut, qui el fa, etc. Vale. O sigui, a mi em genera com una mica de contradicció aquest tema, perquè d'una banda, molt guai que es pugui parlar i que al final tots estarem d'acord que al final estem trencant tabús i que la gent en parli. De fet, al servei on estic treballant, moltes vegades els estudiants venen perquè s'ho han parlat entre ells. Llavors és com, això fa anys no passava, ningú deia que anava al psicòleg. Clar. Però d'altra banda, també em fa certa por
que al final s'ha de diferenciar molt bé qui és professional de la salut, professional de psicologia i que pot fer una sessió amb tot el que comporta fer una sessió, que és estructura, planificació, una bona avaluació si convé, del que és divulgació perquè a tu t'ha passat. O sigui, jo crec que aquí s'ha de diferenciar molt bé i ser molt, molt, molt conscients de qui està fent aquesta divulgació, perquè si és algú que ha passat per un problema personal i s'està donant com a expert en depressió, clar, aquesta persona quins estudis té, com abordarà això, malgrat t'hagi passat a tu. Llavors és com guai, però com amb criteri, saps? Clar, i saber quan em toca a mi anar a un professional, no? Està molt bé consumir-ho per potser començar a interioritzar que m'està passant alguna cosa, no? O com identificar vale, doncs potser sí que porto un temps una mica cremat o una mica tal, però clar, hi ha un punt que has de dir, faig alguna cosa, no? Al respecte, i vaig a algú que m'ajudi. Total. I ara, amb tots aquests coneixements que has anat aprenent i tota aquesta trajectòria que ja tens, veus l'estrès, la pressió, l'angoixa que pateixen els joves d'avui en dia d'una altra manera, d'una manera diferent? Ho entens d'una millor manera? O com... Sí, jo crec que aquí hi ha molta feina d'intentar no minimitzar cap problema, o sigui, al final a tu et ve algú a la consulta i has de ser molt conscient de que potser per tu no és un problema, de dir, ostres, potser a vegades fins i tot penses, no? Això és el que t'està preocupant, però sí, és el que t'està preocupant. Per tant, és com si la persona ve, mostra unes emocions i t'està explicant una cosa que li preocupa, en tots els casos s'ha de donar importància al tema, no? Llavors, clar, quan ve un estudiant estressat perquè està ple d'exàmens, perquè li ha passat alguna cosa i perquè, clar, al final la meva posició és, vale, t'entenc, anem a treballar amb això. Vull dir, sempre jo intento mostrar-me molt empàtica amb això, malgrat per dins pugui pensar, bueno, aquest problema potser és menor, no? Però és menor per mi. Clar. Total. Jo tinc un tema, vaig obrir un meló, vale? No sé si us heu trobat vosaltres, tu segur, perquè al final has estudiat això, però jo mateixa i molta gent que conec, en algun moment de la seva vida ha pensat, doncs jo psicologia també ho estudiaria. O estava entre les meves opcions de llista de possibles graus de la preinscripció, no? Una mica crec, per al que deies al principi de expectatives versus realitat, és ben bé el que t'imaginava psicologia, el que és estudiar psicologia, el que realment és, no? I jo crec que molta gent potser això no ho veu, no? Perquè, clar, no hem sigut psicòlegs i no... O potser si no has anat mai al psicòleg no t'acabes d'imaginar el que és. I a mi m'agradaria saber, tu quina creus que és la diferència principal entre estudiar psicologia i ser psicòloga? Perquè igual així ajudem a tota aquesta gent que potser ens està mirant i escoltant i té aquesta idea pel cap de igual psicologia. Vale. Clar, jo crec que això que deia abans de l'empatia i de l'escolta, o sigui, han de ser uns bàsics. Evidentment, una persona que escolti molt bé o que pugui donar bons consells o que li agradi com el comportament humà, fantàstic, o sigui, tens tot el que necessita un bon psicòleg. Llavors, que a partir d'aquí aniràs desenvolupant i aniràs veient que no tot és això, obvi, o sigui, jo això és el que m'ha fet el clic de dir, vale, per molt que jo sigui molt bona persona, bueno, molt bona escoltadora, per dir-ho d'alguna manera, no és tot, o sigui, jo per mi la diferència entre estudiar i exercir, al final és integrar tot el que has estudiat, que evidentment diuen que al final els psicòlegs ens formem constantment, perquè hi ha tantes coses i hi ha tantes situacions i potser tens un pacient que li passa X cosa i tu no t'ho havies trobat mai i llavors comences a indagar de com podria integrar tot el que sé i incorporar noves per poder ajudar. Vull dir que és formació constant. Per tant, jo crec que del punt en el qual hem de fer el tràmit de tenir la carrera, això no acaba aquí, és com, no, contínuament aniré fent cursos d'especialització i tot, i que és molt guai poder estar renovat, però és allò, és la diferència, no? D'integrar tota la teoria i llavors veure com aquesta teoria que tu saps pots enfocar-la amb el problema que tingui la persona. Com que se t'obre un món, total, no? Des del moment que entres ben bé a la carrera o comences a treballar. I hi ha algun mite que t'agradaria trencar de la psicologia? Aquestes típiques frases que es diuen d'alguns graus i que facin molta ràbia? A mi em fa molta ràbia quan diuen que psicoanalitzem. Això em rebenta. Però a la teva vida diària, diguéssim. Sí. Clar. Quan coneixes algú que t'estan mirant profundament i ja saben com ets i què, no? Que et diuen, no em psicoanalitzis, i tu, a veure...
per psicoanalitzar-te primer tu hauria de cobrar, no? Clar. No, Sí. no, però això a mi em fa molta ràbia. Al final també tu prens de broma i dius, bueno, ja és la típica, no? Però això és super típic que et diguin això. Clar. Sí. Bueno, al final és que ho fas o no ho fas, però el de psicoanalitzar la gent, no? No, o sigui, Bueno, però al és que final... d'alguna manera és com tots jutgem, bueno, tots tenim Ja. no? D'alguna manera. Però en aquest Però no sentit... estàs psicoanalitzant. Exacte, ja jo no està, estic quedes. pensant sí que tindrà un problema. Evidentment, tens com uns biaixos, òbviament. Potser Ja. penses, ostres, s'està comportant d'aquesta manera, potser li passa alguna cosa així, però jo què sé, jo si estic coneixent algú és l'últim que faig. Clar. És com, no a la sé. teva parella no li fas una xarla. No, clar. que va. Al final jo crec que s'ha de diferenciar molt entre el que és la figura de psicòleg i després que també ets persona, no? Que a vegades també tenim la pressió de dir no, és que sóc psicòleg, m'he de comportar de determinada manera i dius no, vull dir, puc fer el burro, puc anar de festa, puc anar a qualsevol lloc, que a vegades és algo que nosaltres, entre nosaltres ens ho parlem, no? De dir, hòstia, em trobaré pacients, em trobaré... Ja. Bueno, no sé. De fet, també m'interessa. És difícil separar a la feina professional de la teva... T'emportes la feina a casa d'alguna manera? T'afecta en alguns casos? Sí. Això passa, Sí. Clar. Cada cop menys, però sí. Ja. A veure, hi ha casos que realment són greus Clar. que empatitzes, perquè al final aquí hi haurà algú que dirà que no, però sempre tens els teus... Sí. els que connectes més. Llavors, algun que has connectat molt, que t'explica alguna greu o així, doncs sí, obvi. És inevitable. Sí. Suposo que deus pensar, no?, després d'una sessió, ostres, farà allò que hem parlat, Sí. o... Clar, els deus tenir al cap, Sí, com un sí. amic, com algú amb qui tens relació. Sí. Que És que és bèstia. curiosa la relació psicòleg i... Sí, perquè és molt una línia curiosa. molt fina. Sí. Ja. És com, jo no puc ser el teu col·lega, Total. però alhora tampoc puc ser un desconegut. Clar. Ja. És com qui soc, no? És com aquella Ja. línia. És molt interessant, això. Però bueno, aquesta jo crec que relació. també és superimportant fer-nos la barrera, perquè Clar, I tant. clar, al final tu no et pots emportar tots els problemes, òbviament, clar. i en certa manera mostrar-te fred, no vull, poso Sí. entre cometes perquè no és fred, però de dir, vale, això és la seva situació i jo tinc les meves. Però sí, me n'emporto a casa. Ja. Normal. I, bueno, per últim, quin consell donaries a algú que està a segon de batxillerat o està acabant un cicle o ja ha fet una altra carrera, és igual, i diu és que m'està voltant pel cap això de fer psico. Què ha de saber o què li diries? Jo li diria que si realment és el que li motiva i sent una certa passió, ni que sigui poca, per fer psicologia, de fet és un grau que jo crec que és molt maco de fer, tant a nivell de professional com a nivell d'autoconeixement, per una mica pel que dèiem abans, i que crec que serà un grau que, jo que sé, imaginant que no t'acabis dedicant a això, et pot aportar moltíssimes coses. Ja. Que guai. Molt bé. Molt bé. Bueno, lligat amb això, només faig un moment així d'un consell des de preparats.cat, que és que si sou d'aquestes persones que us volta la idea pel cap de fer psico, no fer psico, o fer aquesta carrera o una altra, que sapigueu que a preparats.cat tenim un test d'orientació que us ajuda a triar què voleu estudiar. De fet, quan el feu, que valora una mica les coses que t'agraden i les connecta amb allò que se't dona bé i amb quines professions tenen aquests elements, doncs quan acabeu el test us dona un resultat en PDF personalitzat on us diu quins estudis, professions us poden encaixar i us recomano molt que el feu per sortir de dubtes, bàsicament. Així que moltes gràcies per tot el que ens has dit, Moltes gràcies, Marta. Que bé, gràcies a vosaltres. Que va. Segur que ajudem a molta gent que té psico Total. entre cella i cella. Bueno, de fet, és un dels graus més demandats, vull dir que... Ho és, i tant. Super. Super, doncs això ha estat tot pel capítol d'avui. Gràcies per estar aquí una altra vegada. Si voleu estar al dia de què anem publicant, de nous capítols, ens podeu seguir a @l'habitació podcast, a Instagram i TikTok. I fins la pròxima. Que vagi bé. Adéu. Adéu.